Doncs bé, ens trobem a Can Jordà, al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, on ha tingut lloc la presentació per a la promoció del tercer Congrés Internacional sobre el potencial dels boscos en la salut, que tindrà lloc a Girona i a la Garrotxa. Ens han acompanyat diferents institucions locals, des del Consell Comarcal, Turisme Garrotxa, etc. I estem contents perquè ha vingut la secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya i ara ja sí que és el moment de difondre al màxim perquè ja tenim disponible per fer inscripcions en el nostre web i veureu que vindrà gent de tot el món, que es teixiran moltíssimes complicitats, que hi haurà una agenda territorial i que aprendrem moltíssim entre totes i tots i serà una oportunitat per avançar en aquesta interessantíssima tecnologia que està arribant.